donar a conèixer la defensa dels animals, no perdre'ls de vista i estimar un gos per sempre són alguns dels objectius de la jornada de l'animal abandonat de Vic. La plaça major de la ciutat es va omplir aquest diumenge a partir de les 10 del matí amb desfilades canines, sortejos, xerrades i tot un seguit d'activitats a l'espera que alguna família volgués adoptar i cuidar per sempre un d'aquests animals. Protectora van haver-n'hi tres, després va venir l'associació de Mollà, que també n'hi van adoptar tres. I després va haver una senyora particular que havia recollit un pobre gos que estava lligat amb un remol que feia res dos dies que el tenia, i també es van interessar unes noies i també el van adoptar. La novena jornada ha servit perquè la protectora d'animals d'Osona pugui donar a conèixer alguns dels 250 gossos, 90 gats i una truja que es troben al refugi a l'espera d'una família. Molt bé, com cada any va haver-hi molta gent, molta canalla allà, que vam fer un concurs de dibuix, la canalla molt conscienciats, i la gent també molt conscienciada, que estaven allà molt interessats en tot. Ens va fer una xerrada els agents rurals, també la gent molt interessats fent preguntes. I no, molt bé, molt bé. Van en el concurs de gossos, que sempre fem un concurs de gossos, van participar 21 gossos, i d'associacions, també hi havia associacions, van venir diferents associacions. Diferents associacions animalistes van aportar el seu granet de sorra perquè es pogués celebrar la jornada de l'animal abandonat de Vic, en què hi van participar centenars de persones.